Escola Terapèutica i Educativa Mas Valldaura 9, un espai privilegiat per iniciar la inserció sociolaboral. L'Escola Terapèutica Mas Valldaura 9 està ubicada a la mateixa finca on hi ha l'Escola Terapèutica i Educativa Valldaura, al terme municipal d'Olvan, Berguedà, Barcelona. Es tracta d'un equipament residencial de més de 1.000 metres quadrats i disposa d'amplis espais interiors i exteriors pensats i organitzats per tal que es puguin desplegar activitats orientades a la inserció sociolaboral dels residents. Aquest equipament s'ha especialitzat en el recolzament de joves que volen iniciar una activitat sociolaboral després d'haver finalitzat el seu tractament residencial. Es tracta de desvetllar l'interès per l'aprenentatge d'hàbits que poden esdevenir fonamentals a l'hora d'incorporar-se al mercat laboral. Puntualitat, positivitat, cohesió i treball d'equip, respectar les normes, complir amb les tasques assignades, etc. Així mateix, l'equip de l'Escola Terapèutica, amb la col·laboració inestimable de la Fundació Privada Portal, de suport a nois i noies amb patologia dual i a les seves famílies, es coordina amb diverses empreses i entitats amb l'objectiu de trobar llocs de treball, d'estimular la vocació dels residents, la seva autonomia i, alhora, afavorir una formació especialitzada. L'equip de l'Escola Terapèutica programa diàriament les activitats formatives i socioeducatives i es coordina, si és el cas, amb equips d'atenció clínica. Les activitats principals són les següents. Activitats socioeducatives. Es tracta d'afavorir l'autonomia personal i l'autoresponsabilització, tasques domèstiques, bugaderia, vestuari, higiene, etc. Activitats formatives, que es despleguen tant a la pròpia escola terapèutica, en els espais de l'aula-taller, com en els diversos centres sociolaborals concertats, on els residents es desplacen diàriament. Activitats residencials. Es disposa de cuina pròpia amb supervisió dietètica i també d'espais, tant interiors com exteriors, destinats a la pràctica formativa, esportiva i d'oci. Atenció legal. Els residents, si és el cas, disposen d'un assessorament legal i laboral especialitzat. Atenció a les famílies. L'equip de l'Escola Terapèutica es coordina d'una forma periòdica amb les famílies, per tal de planificar les accions formatives, sociolaborals i convivencials més adequades en cada cas. Escola Terapèutica i Educativa Mas Valldaura 9, un espai privilegiat per iniciar la inserció sociolaboral.